Els dos seus companys de Penedès Televisió, i anem a punt per aixecar aquest castell. Mentre nosaltres anem prenent notes, anem agafant notes de tot el que està passant en el panorama casteller d'aquesta tarda. Segons col·locats de 4 de 8 amb l'agulla dels castellers de Vilafranca, tercera de les 4 rondes d'aquesta diada d'avui. Els segons fent correccions dels seus de les seves posicions, aquest 4 de 8 amb l'agulla, 7 de descarregats aquest any. Recordem que aquest any també l'ha fet la colla jove Xiquets de Tarragona, que l'ha fet en 5 ocasions, i també la colla vella dels Xiquets de Valls, que aquesta mateixa tarda només l'ha pogut carregar a la seva diada de Vallmoll. Els segons fent alguna correcció, sobretot d'alçades, però al moment diuen els terços que s'incorporin. Aquests terços del 4 de 8 amb l'agulla, com diem, 7 de descarregats. Aquí davant de Cal Figuerot, en les diades anteriors no s'havia fet mai ni el 3 ni el 4 de 8 amb l'agulla, i avui veurem tots dos. Els terços col·locats del 4. Movent, sembla que bones mides, una mida oberta, normal. Jo crec que el tiraran amunt ràpidament. Encara que hi ha, com diem, alguna petita diferència d'alçades que van comentant amb el cap de colla, però el tiren amunt. Per tant, ja tenim aquí l'intent vàlid del 4 de 8 amb l'agulla en aquesta tercera ronda d'aquest 27è aniversari de Cal Figuerot, la seu social dels castellers de Vilafranca. Quarts col·locats del castell. Els quarts que ja espera l'entrada del pis de 15. Els terços fent les darreres agafades amb les mans a les cames dels quarts. Comença a entrar ja el segon del pilar d'aquest 4 de 8 amb l'agulla que els castellers de Vilafranca col·loquen ja en el pis de 15. 15 col·locats. Ràpidament s'incorporaran els dosos del castell. Ja tenim els dosos col·locats. I ràpidament comença a pujar la canalla. Ja tenim aixeca l'enxanet a dalt, el terç del pilar col·locat, comença a pujar el quart del pilar, aquest petit menudíssim aixecador, aquesta cassoleta petitona, que es col·loca l'enxanet a farejar. La carregada, 4 de 8 de moment carregat, els quins mirant que el castell no se'ls obri, els quarts de moment tranquils, com diem, un 4 de mida, potser un pèl ovalada, jo crec que s'ha ovalat de les dues rengles laterals del pilar, i ha quedat una mica més tancat el que és la part de davant i del darrere d'aquest pilar de 6. Ja tenim l'enxaneta del pilar col·locada. Tan bon punt puguin treure la part alta, tindrem ja a punt de carregar aquest 4 de 8 amb l'agulla dels castellers de Vilafranca, acabat finalment tancant-se una mica. A veure si surten 15 i quarts sense problemes. Sembla que ho faran amb condicions sense complicar-se gaire la vida. Ja tenim els quarts fora. A veure el pilar, que quedarà en solitari sobre el peu. Surten segons. 4 de 8 amb l'agulla carregat dels castellers de Vilafranca. Sortida de l'enxaneta, defensant segon i terç bé el pilar, sense gaires complicacions. I ja tenim aquí un altre 4 de 8 amb l'agulla descarregat aquesta temporada dels castellers de Vilafranca. Sortirà ja l'aixecador, ja el tenen per descarregar. Castell treballadet, més treballat que el 3, no ha patit en cap moment, el pilar tampoc, i per tant ja tenim el 8è, 4 de 8 amb l'agulla descarregat de la temporada, tercer castell a Cal Figuerot. Veurem la repetició d'aquest 4 de 8 amb l'agulla, sortint quarts, ve el pilar, com diem, aquest 4 que ha quedat en mida una mica ovalada, no s'ha pogut apreciar del tot, però sí l'han vist de la nostra posició, el pilar tranquil·lament, en moment d'espera perquè el terç pogués agafar bé el pilar, després no patit gens ni mica, i per tant repetim, 8è, 4 de 8 amb l'agulla descarregat d'aquesta temporada dels castellers de Vilafranca.